Igualada es manifesta contra la repressió policial durant les manifestacions de la sentència de l'octubre. L'Ajuntament d'Igualada acull la presentació del calendari solidari Fortes i Valentes contra el càncer de mama. La plaça de Cal Font acull vols en globus captiu per recaptar fons per la lluita contra el càncer de mama. Aquest diumenge a la tarda, els carrers d'Igualada s'han tornat a omplir amb una concentració, en aquest cas, contra la repressió policial que s'ha viscut aquests dies amb les protestes arran de la sentència de l'1 d'octubre. La manifestació s'ha iniciat a la plaça de l'Ajuntament d'Igualada i ha estat organitzada pel CDR Igualada Conca d'Òdena. Abans d'iniciar la marxa, s'ha llegit un manifest posant de relleu el rebuig a l'actuació de la policia i els Mossos a les concentracions i manifestacions d'aquesta última setmana. Davant d'aquests fets i durant les següents hores, moltes de les estudiants van paralitzar les aules i les buidaren completament per convocar així diferents mobilitzacions arreu del país. Moltes d'aquestes mobilitzacions van ser intervingudes amb càrregues i repressions policials que portaven com a conseqüència més de 52 persones detingudes i 61 ferides, només en les primeres hores. Però això no va frenar el país. Totes hem viscut una setmana plena de mobilitzacions, on el poble català torna a demostrar que som i serem imparables. Hem tornat a prendre els carrers, amb concentracions, manifestacions, assentades. Hem caminat quilòmetres i convocarem una vaga general, totes juntes, des de tots els punts del país, amb una única voluntat, la llibertat. Després del manifest s'ha cantat l'himne dels Segadors i s'ha iniciat una marxa fins a la comissaria dels Mossos d'Esquadra a Igualada. Un cop allà, els participants de la concentració s'han assegut al carrer i han llegit un altre manifest sobre la violència policial, amb diverses crides i lemes centrats, molts d'ells, en l'actuació, dimecres passat, de la Brimo per dissoldre un tall a la 2 dut a terme pels estudiants anoiencs. Aquest dissabte 19 d'octubre, Dia Mundial contra el Càncer de Mama, al punt comarcal de l'Anoia, de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Catalunya contra el Càncer, ha organitzat un vol captiu amb globus aerostàtic solidari. La plaça de Cal Font d'Igualada ha estat l'escenari on els participants han pogut gaudir d'unes vistes nocturnes úniques a la capital de l'Anoia. El vol captiu s'ha realitzat entre les 8 i 2 quarts de 10 del vespre i han participat 100 persones que han comprat tiquets de 5 euros cadascun a la taula informativa que s'ubicava a la mateixa plaça anoienca. Els diners recaptats amb aquesta acció han estat 1.000 euros, ja que a banda dels tiquets s'han rebut diverses donacions. La recaptació anirà destinada íntegrament a la recerca oncològica, a la lluita contra el càncer i també a ajudes directes als malalts i a les seves famílies. L'activitat ha comptat amb la col·laboració de Globus Contiki i s'emmarca dins la campanya organitzada per Catalunya contra el Càncer en motiu del Dia Mundial contra el Càncer de Mama. La sala de plens de l'Ajuntament d'Igualada ha acollit la presentació oficial del calendari Fortes i Valentes, un calendari solidari per l'any 2020 amb fotografies de Roger Velázquez, de dones que han estat tractades a la Unitat Funcional de Mama del Consorci Sanitari de l'Anoia. Aquest projecte solidari vol recaptar fons per millorar els espais de l'àrea oncològica de l'Hospital d'Igualada. El CCA, el Consorci Sanitari, el nostre hospital, volia fer un projecte de mecenatge per millorar tot el que és la sala d'oncologia. Donar-li una mica més d'intimitat a tots els boxes. Són còmodes, són confortables, però realment quan anaves a veure el Fermí Capdevila passaves per davant de tothom que s'estava fent una quimio. Això una mica copsava una miqueta. Llavors es va voler fer aquest projecte de mecenatge. Paral·lelament, la Beatriz Vallarrés i la Ivonne Velázquez van tenir la idea de fer aquest calendari. I una mica, doncs, els cèntims que es reculli d'això aniran destinats
a tota aquesta millora de l'àrea d'oncologia de l'hospital. El mateix hospital ha estat l'espai on s'han realitzat aquestes fotografies de pacients que han volgut sumar-se al projecte. En l'aula de formació de l'hospital, ell va fer els seus fondos, va portar les seves llums, li va quedar molt maco i les senyores, per lo que he sentit, van tenir una experiència única, perquè realment són senyores que no han posat mai davant d'un professional i que se'ls va fer molt fàcil, que en cap moment van tenir allò de una mica de vergonya o van tenir sentir-se malament. Una mica el que ens pensàvem que seria un granet de sorra pel nostre projecte de millora ha sigut una caleta, perquè realment ha agafat una embranzida, ha agafat un embalum que ha sorprès fins i tot els que realment estàvem darrere de tot això. O sigui, empreses que s'hi han tirat a sobre, donacions importants, o sigui que realment ha sigut un projecte molt, molt i molt maco. A la presentació del calendari s'han pogut sentir testimonis de les protagonistes del calendari, que han destacat la professionalitat amb què s'han realitzat les fotografies i com les dues hores de sessió fotogràfica han servit per augmentar la seva força, confiança i també valentia. Perquè l'experiència ha estat una cosa molt, molt especial, especial per totes nosaltres. Perdoneu si m'emociono, perquè les emocions estan molt a flor de pell, de fa molts dies i per part de totes. I que m'han fet sentir per uns moments, durant 2 hores de reportatge, de fotografies, a mi, i crec que parlo per boca de totes, ens han fet sentir molt especials, ens heu fet sentir molt especials. I això no es paga amb res. Ha quedat un treball molt digne, espero que el gaudiu, que el pugueu penjar a les vostres llars, perquè realment són unes fotografies extraordinàries, per qui no les hàgiu vist. I no sé, parlo per elles també, no?, que és el que deia, i hem estat molt, ens hem sentit molt recolzades, molt apoyades per elles, i sobretot també gràcies als doctors i doctores que avui ha fet que estiguem totes aquí, perquè la meva colla de quimioteràpia, totes som aquí, totes som en vida física. L'alcalde d'Igualada, Marc Castells, també ha posat en valor aquest projecte del que ha destacat el treball dels metges del Consorci Sanitari de l'Anoia en el Departament d'Oncologia i la valentia de les protagonistes del calendari. I per tant, aquest projecte de millora de l'Hospital de Dia Oncològic, on es farà, i gràcies a l'aportació que també aquest calendari ens aportarà de 150.000 euros, que serà en dues fases, una que millorarà la seguretat del pacient i també la qualitat dels tractaments, però per altra banda, una que és molt important, que és l'accessibilitat, el confort i sobretot la intimitat d'aquestes instal·lacions. I tot això es farà gràcies també a les aportacions que es faran amb aquest calendari. Jo només us haig de dir que gràcies per ser-hi, perquè és molt fàcil en els moments complicats tancar-se a la closca, dir, escolta, això ho vull passar jo sol, no vull que ningú m'atabali, i això de sortir, donar la cara, ser avui aquí, expressar doncs, que ens ha passat una cosa que potser no ens agrada, però que volem lluitar-ho, volem sortir-nos-en i que volem fer-ho junts. I aquest podria ser el millor missatge, no? Fixeu-vos, estem aquí, al saló de plens de l'Ajuntament, la gent que ho ha patit, els familiars que també ho pateixen d'una manera diferent, però també ho pateixen molt, els doctors que conviuen com si fos una cosa normal, però no ho és, amb el Fermí a vegades ho parlem, de dir, ostres, quina mala pata, quina professió que ens ha tocat, no? Però que dia rere dia lluiteu, doctor, també perquè això surti i surti bé, i que la nostra victòria és que vosaltres avui estigueu aquí, i que ho vencerem i que ho guanyarem junts. 2, 1, guanyarem! Un cop acabada la presentació del calendari solidari, les protagonistes de les fotografies han pogut inaugurar la mostra d'imatges de l'espai Igualadiníssim, al vestíbul de l'Ajuntament de la ciutat, on es poden veure algunes de les imatges del projecte. A banda, en el marc del Dia Internacional del Càncer de Mama, el 19 d'octubre, els edificis de l'Ajuntament d'Igualada i la Biblioteca de Calfont s'han il·luminat de color rosa per visibilitzar la lluita contra el càncer de mama.